Per accedir al curs Moodle, anirem a la pàgina web de l'Odissea, odissea.xtec.cat, i ens registrarem aquí a l'inici de sessió. El nom d'usuari és el nostre codi Xtec, és a dir, si el nostre correu és el nom @xtec.cat, doncs hi posaríem just el que hi ha abans d'arroba. En el meu cas, a Marçal 3, i la contrasenya és la mateixa que utilitzeu per al correu electrònic. Un cop hem accedit, veiem que ja estem a dintre perquè a la part d'aquí dalt ens dona el nostre nom. El que anem a fer primer és canviar algunes configuracions del nostre usuari. Si li faig clic en el desplegable, puc veure el meu perfil i si algú de vosaltres encara no ha inclòs la fotografia, podem posar aquí Edita el perfil. I aquí Edita el perfil, a part de les meves dades, el correu electrònic i algunes dades de la descripció que podem incloure o no, puc canviar la fotografia. Simplement li hauria de posar clic en aquí, llavors a la part aquesta de penja un fitxer, seleccionar un fitxer adjunt i aquí podria veure tots els fitxers que tinc en el meu ordinador. Navegaria, actualitzaria el perfil i d'aquesta manera ja m'hauria canviat la meva fotografia. També a la part de perfil puc fer clic a preferències. Aquí puc configurar gran quantitat de paràmetres. El que m'interessa és aquestes preferències dels missatges. Aquí teniu que les notificacions us les envia per correu electrònic. Això vol dir que cada tasca que aneu entregant us enviarà un correu electrònic. Si no voleu que ho faci, podeu desclicar aquesta part d'aquí i d'aquesta manera no us enviaran tants correus electrònics. En el meu cas, vaig a deixar-la configurada perquè així quan vagi fent les tasques veureu que m'arriben els correus electrònics.